treballar en exclusiva per nosaltres és l'única fórmula. S'ha parlat molt de que un contracte amb exclusiva és un lligam, que si després no funciona no el pots desfer, i jo sempre dic el mateix, per mi l'exclusiva és la confiança. És per mi importantíssim que amb la meva feina de representació, de treball amb exclusiva, els interessos del meu client sempre estiguin aquí dalt, i sempre sigui el que tinc que defendre. Això què implica de cara al propietari? Quins avantatges comporta treballar amb una exclusiva compartida de cara al propietari? Amb els estudis dels números de tancaments d'operacions del 2016, el rati de conversió d'exclusives firmades a vendes realitzades és superior al 90%. Això representa i explica el per què s'ha de treballar amb exclusiva.